El 22 de gener del 2020 ens va deixar aquestes imatges. El temporal Glòria es va engolir fins a 4 quilòmetres de delta, des de l'Ampolla fins a Deltebre. El que s'esperava en 100 anys va passar en 24 hores. La llevantada va evidenciar la fragilitat del delta de l'Ebre. Gairebé un any després que el temporal Glòria ferís de mort el trabucador i el delta de l'Ebre, la taula de consens denuncia la inacció per part de la Generalitat i també del govern de l'Estat per posar mesures urgents i solucions i salvar la supervivència del delta de l'Ebre. La taula de consens ha assenyalat que durant un any no s'han aplicat mesures urgents ni efectives al delta i així ho evidencien les darreres llevantades i temporals com el Filomena. I el que podem constatar és que la fragilitat del delta continua sent exactament igual com abans del Glòria i després del Glòria. És a dir, que actualment, en qualsevol dia, pot tornar a passar exactament el mateix escenari o pitjor del Glòria. El portaveu de la taula de consens, Xavier Curto, ha recordat que el 29 de gener de l'any passat es va presentar el Pla Delta davant dels màxims representants de les institucions, un recull d'estudis i propostes fetes des del territori per regenerar el litoral amb sorra, complementada amb la recuperació i distribució dels sediments fluvials retinguts aigües amunt de l'Ebre. Curto denuncia que ni el govern de l'Estat ni la Generalitat han fet res. Perquè després d'haver transcorregut l'any, doncs constatem que estem exactament igual i per una banda de la Generalitat, en aquest cas, no en sabem gaire cosa efectiva posades sobre el delta real, i des del Ministeri el poc que sabem del seu pla doncs tampoc encaixa realment el pla que va sorgir des d'aquest territori. Curto també ha recriminat als màxims dirigents polítics que les bones paraules i promeses de fa un any, si no es demostren en fets, no serveixen per a res. La taula de consens ha anunciat que portaran a Europa la inacció política. Això és una estratègia que és a 5 anys vista, però és que ens toca treballar en una estratègia de 5 anys vista, perquè el propi pla, per exemple, que està presentant l'Estat, sabem que sigui del nostre grado o no sigui del nostre grado, igualment tardarà 2 o 3 anys en efectuar-se. Un any de promeses incomplertes, actuacions insuficients i debats estèrils. La gent del Delta segueix esperant que algú agafi el timó abans no sigui massa tard.